Llibre dels Salms. Capítol 106, versos de l'1 al 23. És etern el seu amor. Al·leluia! Llueu el Senyor perquè és bondadós, perquè és etern el seu amor. Qui pot descriure les proeses del Senyor i pregonar totes les seves lloances? Feliços els qui guarden l'equitat, els que practiquen sempre la justícia. Recorda't de mi, Senyor, en la teva benevolença per al teu poble. Visita'm amb la teva salvació, que pugui veure el benestar dels teus elegits, que m'alegri amb el goig de la teva nació i m'enorgulleixi amb la teva heredat. Hem pecat com els nostres pares, hem fet iniquitats, hem estat dolents. Els nostres pares a l'Egipte no van apreciar bé els teus prodigis ni es recordaren del teu gran amor i foren rebels pujant del Mar Roig. Però ell els salvà per amor del seu nom, per tal de fer palès el seu poder. Increpà el Mar Roig i el deixà sec, i els feu caminar pel fons marí com pel desert. Així els salvà del poder dels enemics i els arrencà de mans dels perseguidors. Les aigües van colgar els seus contraris, no en va sobreviure ni un de sol. Llavors van creure en les seves paraules i entonaren càntics de lloança. Ben de pressa van oblidar les seves obres, no van esperar la seva guia i es van portar com uns golafres en el desert i temptaren Déu estant en la soledat. Ell els donà el que demanaven, però els envià un flagell a les seves entranyes. Al campament van tenir enveja de Moisès i d'Aaron, el sant del Senyor. S'obrí la terra i engolí de tant i sepultà la colla d'Abirom. Un foc s'abrandà contra el seu grup, una flamarada devorà els malvats. A l'Oreb es van fabricar un vedell i adoraren una imatge de fosa. Així barataren el que era la seva glòria per la imatge d'un bou que menja herba. Van oblidar Déu, el seu Salvador, que havia fet grans miracles a l'Egipte, fets prodigiosos al país de Cam, obres portentoses al Mar Roig. Parlava ja d'exterminar-los, de no ser per Moisès, el seu elegit, que es mantingué a la bretxa davant d'ell per desviar el seu furor de destruir-los.